Ens has ajudat a aconseguir les principals victòries. Ara ens toca a nosaltres. Deixa de fumar amb el Barça. I tens el suport del millor equip de professionals. Tens el millor equip de metges al teu costat. Te guiaré para que vuelvas a estar en forma. Te guiaré sobre què comer. Et donarem consells sobre quina estratègia seguir. El teu aspecte físic millorarà. T'estalviaràs molts diners. FCB Coach és un programa d'assessorament personalitzat, pas a pas, que t'ajudarà a vèncer l'hàbit de fumar. No es tracta de deixar de fumar d'un dia per l'altre, sinó de fer-ho de manera gradual i aconseguir l'objectiu final de convertir-te en exfumador. Cada dia rebreu trucs, exercicis i consells per part nostra. Paso a paso, lo conseguiràs. Et sentiràs millor. Más sano. Més fort. Unstoppable. Som més que un club i ens ajudem mútuament per millorar. Venceràs la cigarreta d'una vegada per totes. Una iniciativa de la Comissió Europea.